Buenas! Estem a l'avió rumbo Phuket, Tailàndia. Estic nerviosa perquè mai he estat a un vol de tantes hores. Primer és un de 6 hores, farem escala a Doha de 4 hores i després un altre vol de 6 hores. Mai he viatjat fora d'Europa, o sigui, és tot first time. Fins que vaig arribar jo. Amb la tia aquesta. Estic contenta, però alhora... Es veurà totes les pel·lis de Harry Potter. Tenim aquí una superpantalla, trobo que bastant moderno. Bueno, no sé, això, que estic contenta, emocionada i a veure què tal Tailàndia. Estem a Doha ja, primer vol superadíssim, l'Aina ara torna. Estic com una espècie de cubicle raro. Bueno, no sé, estic flipant amb aquest aeroport, és com un aeroport de luxe, que hi ha un munt de botigues de luxe, com que tot és com super tecnològic barra luxós. Bueno, no sé, molt heavy. Per sort he trobat wifi, perquè clar, no tenim datos aquí, perquè la SIM que hem comprat és per Tailàndia. Llavors he trobat wifi que teòricament funciona, o sigui que guai. El vol ha sigut bastant llarg, o sigui com que se m'ha fet molt llarg, bastant incòmode ja al final. Per sort ens havia tocat juntes, però al costat ens ha tocat un senyor que era una mica raro, turbi. Bueno, no sé, no ens ha donat gaire bones vibes. El menjar, sin más, però bueno, com que ens ha anat donant un munt de menjar, un munt de snacks, tal. Que això guai, i de moment estem sobrevivint, no sé. I una altra reflexió que volia fer és que és com raro, perquè jo ara començo, o sigui, ara faig els meus dies de vacances, els tinc ara al setembre, i és com que tothom està tornant a la rutina. I jo vaig a contracorrent i sento que sempre vaig a contracorrent, perquè entre que treballo els findes i com que els findes tothom fa festa, jo treballo els findes entre setmana, faig classe per la tarda, per exemple, i tothom fa classes pel matí o treballa pel matí. Bueno, no sé, que com sempre vaig a contracorrent i ja estic fent les vacances quan tothom està tornant a la rutina, però bueno, estic molt contenta, molt feliç. Crec que serà un viatge molt guai, ens ho passarem superbé i no sé, em sento increïblement afortunada de tenir a l'Aina, és la millor persona del món, i de poder fer aquest viatge que no és gens barat, i em sento superagraïda de tenir una feina i poder-me pagar jo aquest viatge, la veritat. Així que res, acompanyeu-nos a les restes. Ens falten 6 hores de Doha a Phuket, que és la illa on anem. És el primer destí, perquè anem a diversos destins. Crec que faré un vídeo per cada destí. I això, acompanyeu-nos. Estem a unes tombones al mig de l'aeroport. O sigui, crec que mai he estat tan còmode en la meva vida. En un aeroport. En un aeroport. Ara estem aquí, del Chill, a les tombones aquestes. Aquest aeroport és molt heavy, és en diferència el millor aeroport que he estat. Us anirem informant. Good to be true, turned out to be just a lie. Now thousands of laughs turn to a million. Bueno, tenim un jet lag. Bueno, ara ja estem més tranquil·les, però... Hem dormit? Que no estàs a l'avió, és que clar, no he actualitzat res, però perquè vam agafar el segon avió, que era super incòmode, més incòmode que el primer. Havíem de dormir tot el vol, però vam dormir a mitges, o sigui, fatal, bueno, molt malament. A la Tela no li va agradar. A mi no em va agradar gaire el sopar que ens van donar, bueno, todo mal. Llavors vam arribar... Hem arribat, Adela. Bueno, hem arribat... Bueno, sí, és que ja no sé ni quin dia visc. Hem arribat aquest matí, al control de passaports 45 minuts de cua, estàvem rebentadíssimes, clar, per nosaltres eren les 3 del matí, aquí eren les 8 del matí.
hem anat a agafar el taxi no ens podia recollir al lloc on estàvem esperant, hem hagut de caminar, una calor de la hòstia, nosaltres anàvem encara amb el xandall llarg, bueno, un puto drama. La maleta se'ns ha trencat, o sigui, com... Tot mal. Tot malament. Tot malament. I ens volíem treure diners com amb targeta, que ens donessin diners, i no es podia... Bueno, total, que hem arribat a l'apartament, finalment, i l'únic que hem pogut fer és dormir, suar-la. Hem anat al 7-Eleven, molt xulo, molt emocionant, però bueno, hem d'indagar una mica més en el 7-Eleven, vull buscar com productes guais del 7-Eleven i fer una compra com guai i provar-ho. El que hem comprat, jo he comprat alguna per dinar, que a poc més, i deixo la vida de lo que picava. Sí. Ha estat una cosa escandalosa. Sí, és que estem a Rawai, vale? Que és una zona de Phuket. Al sud de tot, de Phuket, allà. Al sud de tot. Que ara mateix estem a una platja, bueno, ja haureu vist les imatges, però una platja és molt maca, l'únic que ara està la marea baixa, per tant no et pots banyar perquè no hi ha aigua, bàsicament, però bueno, molt maco. I al matí torna a pujar. Sí, i això avui ens costarà dormir perquè, clar, hem fet una siesta de no et pensis, no sé quantes hores. Jo dormiré ràpid, ja t'ho dic, estic cansada encara. I demà... El que ha sigut dormir en un llit, què? Sí, sí. És que no s'ha valorat. No, és que fa molta calor, sí, és com una xafogó molt heavy, estem suant tot el rato. Hem anat a passejar per la platja, sí. He trepitjat una caca. Hem tret diners, m'han cobrat comissió, 15 pavos de comissió m'han cobrat. Sí, no, el dels diners ho hem gestionat com el cul, però bueno. Què més? Això. Demà ens aixecarem aviat, demà serà dia de visitar temples i després per la tarda platgeta. Se'n va el sol molt aviat, o sigui, a 6:30 se'n va el sol. Llavors, com que el dia s'acaba ràpid, però bueno, hem de fer un mini house tour del nostre mini apartament. Mini. Mini, és mini, però bueno, és mono. De la piscina, després ens anirem a banyar. Hi ha una piscina molt xula a l'apartament i això. Que estem vives, estem felices ara mateix. Ens ha costat una mica estar felices perquè molts imprevistos, moltes merdes, però bueno, no va ser res, tot sigui això. Sí, el més heavy de tot és... O sigui, només pot anar millor. El més heavy de tot jo crec que és reflexionar i pensar estem a fucking Tailàndia. Sí, el viatge que estem a l'altra punta del món. Planejant, què? 9 mesos, posa-li? Ja estem. Estem aquí, saps? Hem arribat, que ja és important, tia. Encara ens queda gestionar moltes coses. Però bueno, a poc, dia a dia. I amb bona lletra. Dia a dia. Que és important. Adeu. Besitos. Bon dia. Estem a un taxi i anem a... Com es diu el temple? Wat Chalong. Això. Avui és dia de visitar temples. Ens hem despertat a les 7 del matí que estava plovent, però ara fa un sol espectacular. A veure quan dura. Jo crec que anirà com plovent 10 minuts, deixant de ploure i així tot el rato. Però bueno, avui això, anem a temples, ens hem posat pantalons llargs, ens hem tapat els ombros i us anirem gravant això. I wish upon a shooting star, knowing your wishes won't get far. I choose to bet on only the best. I'll save my wishes for the moon. Life goes in a blink, one chance to lose everything. Lights off, no chance to think. I just fell right off the brink, falling down the rabbit hole. Is this all a fucking joke? I might have to risk it all for you. Why are your eyes
and ocean blue. I think I'm getting lost in you. Can't find my way back out of this cave. Caving in is what I always do. Green lights upon a head. Qui vota que no li agradarà? Jo. Perquè a aquesta nena no li agrada res. Puto café que sabe como el puto culo, pero es que es lo único que venden allí. Sí. Es que el café d'aquí és molt bé. Em sap molt de greu dir-ho així, però sabe a quemado tot el rato. Bueno, ei, va millorar per moments, eh? Potser has de remenar una mica. Ojito, ojito cara. No sé si t'agrada, té molt gust de menta, és bastant refrescant. Un cheesecake. Té gust a la sopa de pepino que feia la meva iaia. Què? Estem en el lloc més privilegiat del món i més pijo del món, però prou bé de preu pel lloc on estem. Com de heavy és això. Aquí està la penya fent-se fotos. Bueno, la penya, un senyor que té dues nòvies. Bon dia. Estem al dia 3, 2 i mig, 3. Són les 9:15 del matí i avui el plan... Bueno, ha plogut tota aquesta nit i avui el sol com que va sortint, es va apagant, com que hi ha núvols però no està plovent. I llavors el plan, si podem, serà agafar un barco i anar a una illa que es diu Coral Island, molt mona, que té una platja, tal, aigües cristal·lines, però no sabem si podem perquè a Vorant plou, no sé, a veure si aguanta el dia i podem fer-ho. Acompanyeu-nos el dia d'avui, a veure si podem pillar el barco. Aquest barco tremula amb cada gir de l'hèlice. Ja està gravat. Hem aconseguit un barco, m'està fent molta por. Adela fa un minut, sort que la mare avui està tranquil·la. Així estic més tranquil·la jo. Ole, Hem aconseguit. Ens està portant un bon home. el meu amic. Esperem que no plogui. Jo crec que plourà, però bueno. Serà una aventura més. És que mireu el temps. Mireu el temps. Ai, Adela, que fa bon temps. Mira. I ja comença la festa. Falling fast, I'm freaking out. Another breath, better make it count. Speaking a stupid sentence, hitting bed at 11. Tell me when you are leaving. I've always had a feeling. Don't leave me hanging, I beg you. Don't leave me hanging around. Don't leave me begging again to convince you to come back down. Don't leave me hanging, I beg you. Don't leave me hanging around. Don't leave me hanging on. I'm tired of hanging on. Estem a la platja més maca que he estat en la meva puta vida. O sigui, sabeu allò, aigües cristal·lines, tropical, no sé què, doncs tot el que està bé en aquesta vida. Quan hem arribat s'ha posat a diluviar i jo m'estava cagant a sobre perquè dic, no sé com tornarem. Hem vingut amb un longboat, amb un senyor, bueno, un noi, molt majo i tal, però anglès poc, llavors graciosa ha sigut la cosa. Això, quan hem vingut, com que estava tot supernublat, no sé què, jo ja estava com, bueno, ens plourà, ens enfonsarem al barco, està patint molt, com sempre. Però bueno, per sort, ara ha sortit el sol, ens hem banyat, o sigui, és preciós. I a més, com que fa aquest temps, no hi ha ningú, o sigui, hi ha 4 persones, estem soles, hem vingut com a la final de la platja i ja estem soles.
I ara mateix estic molt contenta, però ho he passat molt malament venint aquí, perquè el barco, bueno, en fi. Llavors volem tornar cap a Hawaii, que és on estem, abans de que torni a ploure again, perquè està el cel com... Ara està amb sol, però mig nublat allà darrere, bueno, ja ho veieu. I això, molt heavy. I és la Coral Island, es diu, perquè a l'aigua hi ha un munt de coral, que aquests com que estan com morts, i pots agafar-los. Jo m'he posat a l'ombra, l'Aina està al sol, però perquè és que no em vull cremar més. Em vaig cremar tota la cara, el coll, i mira que m'estic posant molta crema, però igualment com que la radiació aquí és molt més heavy que al mar Mediterrani, llavors, pues eso. Però no sabeu lo maco, o sigui, és molt fort. Un puto paraís, la veritat. Failure to turn my magnets on. The candle burnt, a candle gone. Call me Moment històric, vaig a provar el coco tropical. Tropical, sí. Autèntic Sí, super. per primer cop. A veure, Porto donant pel cul, jo crec que no m'agradarà, però bueno. Porto donant pel cul, l'aigua de coco l'has provat? crec que sí. I no et va agradar. Està bo, És aigua. Amb sabor a coco. amb regust, ja veuràs. Sí, és raro al final, L'amor està boníssim. T'agrada? A l'Aina li agrada. Però et deixa amb regust raro. Super refrescant, tia. És molt raro el regust. Si no és sabor a coco. Saps què vull jo? Menjar-me la part de dintre. Sí que el regust és rarot. És raro, és raro. Oh, tia. Saps quan et diuen... an hour. I'm hopping in the shower. Clean myself of the feeling. Another stupid dealing. Don't leave me hanging, I beg you. Vaig a provar per primer cop el pad thai autèntic de Tailàndia. Això picarà un huevo. Li he dit no spicy, però bueno. Veus aquestes coses vermelles? No. És paprika. Picarà un huevo. No pica. Vamos. Pensava que sí que picaria. Està molt bo. Està molt bo. Aprovadíssim. Bon dia. Avui anem a un santuari d'elefants. Que a l'Aina li fa moltíssima il·lusió. A mi també em fa il·lusió. No. Però estic patint perquè no vull com que hi hagi ni maltracte ni res, perquè ho passo molt malament amb aquestes coses. Ens hem informat bé i tal, i teòricament és un santuari, com que els cuiden, que és com tipus tot super ètic tal. Però bueno, a veure què tal. Dóna-li. ¡Ay, me ha tocado! ¡Ay, amor, ves! ¡Ay, mi niñito! Cuidado. Una cara que te hace María Antonia. Who would have thought your adventure turned into a forever stay? And I've been thinking a lot, and I've been drinking myself down the drain. Used to live within the clouds, yet still somehow had stayed grounded for more than 5 years. Terrified me now, show the woman I once knew I would about find you so not today. Not today. Bon dia. Hem vingut a una cafeteria supermona que ha trobat l'Aina i estem soles. En tota la cafeteria som les úniques clientes.
Són les 9 del matí, estem a temporada baixa, per tant, poca gent hi haurà aquí, però el cafè és boníssim. I avui, en teoria, anàvem a pillar un barco a les Illes Fifi, però la previsió del temps no era gens bona, ens vam cagar i vam dir potser no cal, farem un altre dia. I avui som unes reines i hem reservat per fer-nos un massatge tailandès. Not to leave or not to wander, not to breathe without your oxygen. Hem sortit del massatge amb aquests cabells de puta loca. Ens han rebentat la vida. I no ho descriu suficient, El rebentar no ho descriu suficient. A l'Eina l'han rebentat més que a mi. La meva era... Bueno, és que no puc explicar el que era la senyora que m'ha tocat. Una bèstia parda. Però bueno, jo estic bé ara, estic com relaxada, em noto l'esquena prou destensada, sí que bé. Els bessons a l'alçada del glutis. A mi m'ha agradat, sí que hi ha hagut moments de tensió, en plan, m'està rebentant, però bueno, bé. I ara hem vingut a un lloc que estava al costat del lloc del massatge a esmorzar, com si no haguéssim esmorzat abans, però bueno. Aquí som unes reines. I després anirem a la platja. Bueno, vaig actualitzar el blog perquè avui quasi no he gravat res. El que ha passat és que després del massatge tot bé i a partir d'allà tot ha anat cap a baix. Hem anat al Three Monkeys, es diu? Three Monkeys, que és com una espècie de bar-restaurant superviral que té unes vistes molt xules, no sé què, que havíem vist molts vídeos, tal... Bueno, doncs una decepció. Hem arribat que ja estàvem com cansades, mig com entrant-te perquè ens havien rebentat del massatge. Bueno, i de cop i volta hi havia un grup de música cantant amb un altaveu a tope que estava a la nostra orella, com l'ambient super raro, feia molta calor i a part era molt car, o sigui, per ser aquí a Tailàndia era molt car. Bueno, no sé, com que el mood no acompanyava gaire. Les vistes estaven bé, però tampoc era el que jo havia vist als vídeos. Bueno, el que havíem vist als vídeos no ho era, o sigui, no sé. I llavors ens han portat el menjar, llavors ja ha sigut com decepció total i absoluta, el menjar escarós, i m'he demanat un arròs japonès, entre cometes, que no tenia quasi gust, feia mala pinta. L'Aina s'ha demanat uns fingers de pollo perquè ens hem pillat com el més barat, perquè... No, el més barat no, tia. L'únic que tenia bona pinta. Sí, res més tenia bona pinta. Pues eso, escarós, o sigui, horrible. Hem pagat 800 bahts, que són uns 20 euros, 20 i pico. En realitat hem dinat 10 euros per persona, que sí, no, que per Tailàndia no és tant. És car, però que en realitat no és tant, no és que m'hagin robat els diners. Però, No. Collons, és que... Però no, o sigui, com no val gens la pena, tot super guirilàndia, bueno, que ens hem menjat una estafa al TikTok monumental, així que si veniu per aquí no aneu al Three Monkeys aquests perquè no val la pena, teníem molt hype i No, en realitat tampoc zero. teníem tant hype. Una mica sí. Hi havia, però no teníem tant hype. Bueno, O sigui, no teníem pensat ni anar-hi. Va ser una decisió a últim moment. en fi, fatal, total, que després volíem anar a on estem anant ara finalment i a l'Aina l'he baixat la regla, bueno, fatal gestionat, hem hagut de tornar a l'apartament, hem descansat, jo necessitava, he de dir que jo necessitava descansar. I ara estem anant a un street market que té molt bones reviews, que és així com bastant més típic tailandès, tal. I molt gran, molt gran. És molt gran, on podrem comprar pues, coses més típiques d'aquí, souvenirs, tal. Bueno, a veure què tal. I això, que no ens ha sortit gaire bé el dia d'avui, de moment, però no passa res. I demà ja marxem cap a Railay Beach, Really. que és Krabi. A veure què tal. A l'altra banda del món. Exacte.
aquest. Mai en la meva puta vida havia vist tantes coses falses, però estaven molt ben fetes, o sigui, semblava tot superreal, en plan bolsos, carteres, sabates, tal, heavy. I ens hem comprat una guarrada absoluta. L'Aina també participarà. No, l'Aina ha pagat. Esto lo va fer l'Aina. Que és l'únic lloc que m'ha donat més o menys confiança perquè tinc molta por que em pilli com algú de panxa. Sí. Gonorrea, no? Sífilis, En fi, clamídia... però he flipat amb la de coses falses que hi havia, molt heavy, i o sigui, com la qualitat era bona, encara que no sembli, la que ha regatejat aquí he sigut jo. Sí, jo ni una. L'Aina no s'atreveix. Jo no m'he atrevit. Jo aquí regatejat. How crazy. Bueno, jo vaig a menjar, vale, mi putita? Eso, anem a menjar. Em vinc a despedir del primer bloc de Tailàndia perquè demà al matí agafem un ferri a les 9 del matí fins a Krabi, on començarà el segon bloc, perquè aquest bloc tindrà 3 parts, una a Phuket, una altra a Krabi i l'últim destí, que el veureu. I això, que moltes gràcies per veure el vídeo, espero que us hagi agradat. M'ho estic passant superbé en aquest viatge, tot i que hi ha moments durs de cansanci. No sé, està sent guai, una experiència molt guai. I m'està fent pena perquè realment ens queda com la meitat del viatge. Però bueno, eso. Adeu!